Scout de 8. Aquest és el nom de l'embarcació que preparen en Juanjo i en Tòfol. Avui toca entrenament també amb aquest altre veler d'iniciació que preparen Matías. Tots ells fan feina perquè quan arribin els esportistes estigui tot a punt. En Sergi, na Jane i en Tolo pateixen diferent tipus de discapacitat física, però això no impedeix que practiquin aquest esport. De fet, en Sergi, tot i no tenir cames, es mou amb molta debilitat i ajuda a acabar de preparar el seu veler. A tot Espanya, només ells competeixen amb aquesta classe olímpica. A cada veler hi van 2 persones. En Sergi el comparteix amb na Violeta. Per tots ells, navegar és una passió. No estás tan fermat a la cadira. Té molta llibertat. En el barco te sientes igual, como si no tuvieras nada. No penses tant, a lo millor, en que tens mal, en que tens una cosa, en que tens altra. Bé, és un món diferent. Se les ha abierto un mundo nuevo, ¿sabes? Porque en tierra, para decirlo de alguna forma, tiene muchas barreras arquitectónicas o muchos problemas. Aquí no, aquí nos subimos en el barco y yo me subo a otro barco y no sabremos si es discapacitado o yo soy discapacitado porque los dos estamos igual por igual. Això ens conta en Juanjo, l'entrenador de l'equip de vela adaptada del Club del Port d'Andratx. Pujam amb ell per veure de prop com naveguen. Primer ens acostam a Isaías, que només fa 4 mesos que navega. Suelta la vela, suelta un poco la vela. Venga, ahora, quítalo. Ell d'una embarcació diferent es diu Access i està preparada pels que s'inicien en aquest món. Aquest veler i els altres 2 estan fets de manera que no poden volcar. Bien, ahí, controla las anitas, ¿vale? I aquests són els Scout, els de classe olímpica. Na Violeta i en Sergi es preparen per competir aquest mes d'agost al Mundial del Canadà. I si tot va bé el Mundial, Olimpiades 2016. Cada vez que lo pienso me pongo nerviosa porque es una responsabilidad muy grande y bueno, entonces prefiero no pensarlo. Si acaben entre els 7 primers, aconseguiran la plaça pels Jocs. La ilusión nunca hay que perderla. Ya el mes pasado fuimos a Holanda, a Delta Lloyd, una regata, y los 2 últimos días ya ganamos al campeón olímpico inglés. Y claro, eso te carga las pilas para ver que puedes. Seria un orgull per aquest club poder dur aquests regatistes a Brasil. Seria un orgull. Na Violeta té 52 anys i en Sergi té 9. Formen un equip ben curiós. Una parella entre joventut i experiència de vela. Nos entendemos bien, en los momentos críticos al final salimos adelante. No sé, Violeta es profesora, Sergi es muy joven y es casi como si fuera un alumno suyo. La verdad que se llevan bien. En el barco se discuten y pelean mucho, pero luego en tierra, la verdad que muy bien, hacen mucha piña. En principi, si algú va als Jocs Paralímpics, seran ells. Però na Jane i en Tolo no descarten res, encara que ho veuen més en fora. Es una cosa que yo pretendo no hacerme muchas ilusiones. Tampoc il·lusions no me vull fer. En Juanjo assegura que tots ells tenen com un 6è sentit per aquest esport. En el caso de Sergi creo que es el más claro. Muchas cosas las hace porque las nota, a veces no porque las entiende. Las nota antes que entenderlas. S'entrenen 2 dies a la setmana i després de l'entrenament toca tornar a la realitat. La vela els dona unes hores de desconnexió vitals, i més ara, que tenen reptes tan grans a l'horitzó.